Doncs la Casa de la Solidaritat ha convocat, s'ha afegit a la concentració dels dijous a les 8 a la plaça de la Vila. Ho farem cada dijous mentre duri el segrest dels 3 cooperants que han sigut segrestats a Mauritània. La convocatòria ha estat feta des de diverses organitzacions i des de l'Ajuntament i pensem que en aquests moments hem d'anar tots a una per lo difícil de la situació. També vull recordar que avui a Barcelona hi ha hagut una concentració també en solidaritat amb Aminatu Haidar, també perquè es pugui aconseguir que la deixin anar a la lluna a casa seva. Amics i amigues, ja heu pogut veure que ens hem concentrat avui dijous a les 8 de la tarda a la plaça de la Vila. Us engrescaria que ens acompanyéssiu per donar suport al Roque, a l'Albert i l'Alicia, que són els 3 companys segrestats a Mauritània. Segur que molts de vosaltres coneixeu personalment el Roque, que és un home de casa ciutat. Res, diu-se que aquí ens trobarem tots els dijous i encantat de saludar-vos i de que dongueu suport als companys segrestats. Gràcies.